a la nostra seu social, i en aquesta ocasió me pareix que és el primer acte que fem de la nova, de la restauració. Ara després us demano que passeu per aquesta porteta, que a través d'esta es passa a l'altra casa, que ja és de l'associació, que ja és local social, i ja hem restaurat tot el que és la primera planta, i ara estem en els dos segons, on està quedant una exposició en condicions. Una exposició, una associació, un local social en condicions. Jo simplement fem-vos un poquet de repàs de lo que anem a fer d'immediato i l'exposició la presentarà Alfredo, com sempre. Vull dir-vos que estem en pleno període de borrasca que jo puc rodar, finals de mes es tanca i entonces tindrem les obres. Ara ja aquí podem tindre només Puigrodes, premis, guanyadors del Puigroda. Tot el que tenim aquí dalt ara ja són aquarel·les que han sigut guanyadores del certamen internacional. Dir-vos que farem dos visites guiades durant aquest mes, el 23 i el 28 de setembre, anirem al cementeri i anirem a l'ermita. Les nostres visites guiades, com sempre, les farà Elena. Dir-vos que en octubre farem una activitat nova que creiem que, per almenys, anem a experimentar-la. És una activitat que li diem taller d'investigació històrica. Es tractarà de fer una espècie de seminari on, al mateix temps que ensenyem totes les coses que tenim històriques nostres, que ja són moltes, el que falta ver, que és l'era en aquest cas també, explica el mètode o una metodologia un poquet científica de cara a fer una mínima investigació històrica. I finalment fem una excursió el dia de 9 d'octubre a Pinell de Brai, i a Benifallet. Com sempre és una excursió de sortida pel matí i tornada per la nit, el que vull apuntar-se, doncs, que s'apunta perquè s'acaben les classes. A partir d'aquí, l'exposició de Maria Jesús. Bueno, doncs és, compleix en tot el que sempre dic en totes les exposicions, és a dir, compleix en l'objectiu social pel qual tenim este local, és a dir, això és perquè la gent de Vinaròs siga que sigui, tinga l'altura que tinga i faça el que faça, pugui exposar les seues coses als seus convenis. I jo crec que és un dels objectius més bonics que tenim, és a dir, ensenyem molts llibres que publiquem, que sabeu que publiquem 4 cada any, les dues revistes, no sé què, això es veu molt. Això pareix que no sigui res, passa desapercibit en el nostre context, però té que saber tot el món que això és també una activitat que fa l'associació a càrrec de socis de l'associació, és a dir, la llum la paguem nosaltres, la sala la posem nosaltres, els quadres els posem nosaltres, el local social, és tot a càrrec de l'associació gratuït perquè l'expositor pugui vindre, de Vinaròs, pugui vindre i ensenyar les coses als seus paisans. I crec que és una tasca molt bonica i molt important. En aquest cas més, perquè a més és Maria Jesús, és de casa, és guapa, i el seu pare i sa mare i tota la família són dels nostres. Jo no tinc que parlar perquè en els quadres es veu que de dibuix me sap un nou i part de l'altre. O sigui, això és visible. Però això, Alfredo, és el que se m'encarrega. Gràcies per estar aquí i gràcies a Maite. Gràcies a tots. Moltes gràcies a tots per vindre a una altra de les exposicions. Com ha dit José Luis Farfal, estem a la nostra sala d'exposicions d'Amics de Vinaròs. Bé, avui inaugurem les velles i les bèsties. Un títol molt suggestiu per una petita, intensa i intimista exposició. La bellesa de la natura, podríem dir, la bellesa de la natura en dos contrapunts. La bellesa salvatge de la natura a un costat i la feminitat a un altre. Aquesta és la mostra que ens presenta avui Maria Jesús aquí en Amics. Una pintura figurativa molt suggerent i podria dir que molt elegant. Per un costat tenim la fauna, els animats retratats en plànols molt curts, amb un dibuix lineal molt precís i uns matisos molt tènues. Són uns dibuixos naturalistes amb un gran ritme visual i una gran línia. Se nota que és una persona que sap manejar el llapis i la línia i sap dibuixar molt bé. I per l'altre costat tenim els retratos femenins. Uns retratos molt melancòlics, íntims, nostàlgics i amb unes mirades perdudes molt interessants. Són retratos que transmetixen moltes sensacions, que podem comprovar, i que radien potser una certa soledat. Són retratos que hi ha per un món personal i d'una gran sensibilitat. Potser l'artista ens vulgui mostrar aquí, en aquestes dos bandes, aquesta bipolaritat, la força de la natura per un costat i la pau i la calma per l'altre. Encara que la natura, en ambos casos, sempre són bellesa, o és bellesa.
Maria Jesús, pot poder comprovar que un destino propi i aquí es lo demostra clarament. Una obra on destaquen, com podem dir, com a invitant del domini de la tècnica i el seu dibuix precís i depurat en les línies per un costat i el tractament íntim del color i la llum per altres, sobretot en els retratos de femenins. Un retrat, com dic, molt intimista i molt sentimental. Espero que us agradi a tots aquesta exposició i estarà aquí a la sala d'amics, me pareix que fins a finals del mes d'octubre. Ara la pintora Maria Jesús farà una petita explicació de lo que és la seva pintura i de lo que significa. Hola, bona tarda. En primer lloc, volia donar les gràcies a tots els que heu pogut vindre i sobretot donar les gràcies a l'Associació Cultural Amics de Vinaròs per donar-me l'oportunitat d'exposar els meus treballs. Com podeu veure, l'exposició se denomina Velles i Bèsties. Per una banda, tenim a les velles que transmeteixen molta serenitat i fragilitat al mateix temps. I per l'altra banda, estan les bèsties, que jo considero que aporten més força i energia. Referent a les tècniques utilitzades, en aquests dos retrats, de la xiqueta de tirabossons i la damisela que està de perfil, la tècnica utilitzada és l'acrílic sobre llens. Després, en l'arxe i l'estàtua, la tècnica utilitzada és una tècnica seca a base de pastís, que també s'ha empleat en l'execució del lleó. Però en aquest cas el lleó està tot executat a base de ratlles diagonals. Per una altra banda, tenim el goril·la i el retrat del voltor, que estan realitzats en carbonet i que en el contrast del blanc i negre crec que donen molta energia i força. I per a finalitzar està la figura del voltor, que està realitzat en aquarel·la. Bé, això seria un petit resum de lo que és l'exposició. I res més, tornar a donar-vos les gràcies a tots i a Amics de Vinaròs, per suposat. Gràcies.